Sou. Oita, el parc prehistòric de les coves del Toll. On ets, Quim? Ei, oita'l. Hosti, tu què és això? Això és estromatologia. És l'os de Mollà? Hosti, tu. Bueno, no sé si és ben bé d'aquí o... Ah, però em sembla que era d'aquí, no? L'os de les cavernes. És que ara tenim, saps que tenim un llop aquí també, ara? També? A Mollà hi ha moltes cuques d'aquestes perilloses autòctones, sí, sí. Hi ha gent que ja s'ha comprat un vestit de caputxeta per fer el gat. Però aquí hi ha molta pedra, hi ha molta cosa, no? Veus, t'explico jo això, mira. L'os de Mollà, veus, l'os de Mollà, tu. Sí. És clavat, no ho veus fins aquí. Doncs això, els moianesos d'aquesta època agafaven l'os del pernil i llavors anaven passant per les coves i el sucaven 10 minuts a cada olla de cada cova. I així es... El van deixar net i pelat, home, collons, clar. Aquest va tenir un accident, té un traumatisme... Sí, sí, és veritat. Això és la tíbia o el peroné? Es va trencar el fèmur. El fèmur. El fèmur. Trencar el fèmur. Sí, el fèmur. Oita, quins ossos d'espinada, tu! Sí, que han de ser bons, s'ha de fer boníssim, això, tio. I a les dents, sí, oita, els queixals, això eren queixals, no el que ens posen. Ha de fotre un mal, això, una queixalada d'això. Ha de fotre un mal, que sí. Hosti, tu, l'os, això deu ser les coves del... M'imagino. Això són fotos del 15.000 abans de Crist. No hi era jo. I aquí què hi ha? Tot cosetes als fills? Bueno, són caps de mort. La fauna del quaternari. L'os de les cavernes. El que no sé si és que només n'hi havia un o n'hi va haver diversos, perquè posa l'os, no posa un os de les cavernes. Sí, sí, parlen d'un os. Això ho fan molt als restaurants, també. Els restaurants posen allò, la sopa de pescadors. Què ho fan? Saps què vol dir aquest la? 5 euros més. Si tu poses sopa de pescadors amb un foli blanc... No té cap sentit. 5 euros. Però poses la sopa de pescadors amb un foli color crema, amb lletres així com d'allò, i això són 12 euros mínim. La sopa. Sí, doncs és bona. El civet de senglar, madurat per la no sé què. Els canelons de la iaia, que dius la iaia. Això sí. La iaia es dutxa, perquè clar, si no, prefereixo canelons d'aquests més aviat. Sí, sí, això fa gràcia, els canelons de la iaia. Quina iaia? Quina iaia? Quina iaia? Aquestes iaies que porten monyo que no se'l treuen mai, que allà hi ha un viver de dàcaros que espanta la terra. Sí, sí. Ah, clar, home, clar. Molt bé, molt bé. Això què és? Escorça de l'època? Ah, no. Estratigrafia de la cova del Toll. Ah, vale. Vas gratant i vas trobant tota la... Clar, aquesta gent, vam tenir molta sort que aquests prehistòrics no eren d'escombrar la cova. No. I com que no eren d'escombrar, vas fotent sediments de merda, i llavors ha anat molt bé per als nostres dies, puc anar veient la... Aquí, per exemple, es veu confeti, que deia ser d'una rebellion... Devia fer una festorra. Exacte, el 22.000 abans de Crist, exacte. Però a veure, de la caixa B. La caixa B... Pensava que érem negre, això. Abans no n'hi havien de caixes B. Vale. Ni caixes As. Vale. Bueno, i aquí tenim el testimoni dels fòssils. Ah, molt bé. A veure, això? Sí, sí, bueno. La fauna del quaternari. Això és un velociraptor, no? Què cony és aquesta? És que a vegades n'hi ha... No, és una mica més rebessut, que no fot tan maluc. Aquest l'han fet molt geperut. Sí. Jo diria que ja era molt gran, aquest pobre. A mi m'agraden aquests, els xungos. Saps aquests que són molt grans però que són vegetarians? No m'agraden. M'agraden aquests malparits que tenen mal perda, saps? Sí, sí, que tenen mala baba. Que sí? Sí, sí, molt bé. Tu, escolta'm... Hosti, un moment, que vull aprendre... Fes. Jo em quedo aquí estudiant això, que a vegades... Bueno, va, et deixem aquí, vés treballant tu. Jo vaig a veure si trobem una altra estança per gravar el programa.